Hola, bon dia. No vull pagar. No vull pagar. Perquè crec que ja ens estan escallant prou. Sí que poden gravar. Lo que no anem a gravar és la cara, no patisques. La cara no hi gira. La cara no hi ix. Crec que hem sigut els primers. Sí. Sí, va, sí, va. No estan gravant les cares, estan gravant el cotxe. No estan gravant les cares, tranquil. Duem darrere a l'altre. Sí. S'ha gravat el mateix? ¿El DNI me va a facilitar No. para confeccionar la denuncia, no? No, no és necessari, no és obligatori. Ha dit que li donarem el DNI per a denúncia. Sí, sí, però no. I no pot. Vale, es demana el DNI, com no li volen donar, està ara agafant les dades de la matrícula del vehicle. Sí. ¿Te puedes decir cómo iba? No puc eixir, fica el semàfor en verd, per favor. Vale, sí que podem eixir, però el semàfor està en roig. Es tanca la barrera. Tornen a tancar la barrera. Cosa estranya, no? No, és el moto. Això és molt superant ja. No, no estic obligat, ho sé molt. Es torna a dir si volen pagar, li tornem a dir que no. A demanar les dades de nou, i dic que no estic obligat. Curiós que parla en castellà. Sembla que estan telefonant algun caps de l'empresa o de la zona. Són les 12 menys 3. Fins 3 ens hem avançat 3 minutets. A la resta... De fet, la Guàrdia Civil està en el carril de l'esquerra i ara mateix sembla que algun treballador indica el nostre cotxe. De moment no s'han apropat, ni sembla que vagin a apropar-se. Sembla que el treballador d'Humor Avertis està parlant amb la Guàrdia Civil a veure si venen a denunciar-nos, però sembla que la Guàrdia Civil és bastant reàcia. De fet, el treballador fa gestos com a que bé, es deixem passar i avant. Això és una cosa que no té que veure amb els treballadors. Això és una cosa que té que veure amb el futur del poble i del país. No poder estar escanyant-nos contínuament. El fet d'alliberar la P7 significaria la creació de moltíssims llocs de treball en les empreses exportadores del nostre país. Per posar un exemple, en la Ribera les empreses de la taronja tindrien una via directa, barata, d'exportar els seus productes on fora. Es crearien moltíssims llocs de treball i tindríem una indústria molt més competitiva. El problema, PP i PSOE no volen. La solució, protestar, estem en el nostre dret. Els treballadors han tancat la cabina, no estan parlant ara mateix. Val, torna a vindre el treballador que estava parlant amb la Guàrdia Civil i entra a la cabina. Val, ara mateix ens han tornat a obrir, però el semàfor continua en roig. Tornem a demanar que el semàfor fiqui en verd. Pots demanar-li, Jaume? No, no em veuen. Estan d'esquenes, no volen interaccionar És amb igual. nosaltres. Per favor, no volen interaccionar. Ara està en verd. Ara està en verd, val? Aleshores passem avant. Passa. Bé. I això, passes. No, no, tu passa, l'han passat en verd. Està en verd, està gravat.